Bé, benvinguts a la segona activitat dintre del cicle de conferències relacionades amb l'exposició a 60 decibels, 16 kHz sense la violència, sobre les violències de Barcelona. Avui comptarem amb la participació del Miquel Fernández, que és professor de Sociologia a la Universitat Autònoma i que també ha realitzat la seva tesi doctoral al voltant de les transformacions del barri al Raval. Concretament, la tesi es titula Matar al chino entre la revolución urbanística y el asedio urbano en el barrio del Raval de Barcelona. Avui ens presentarà un bocí d'aquest anàlisi i aquesta investigació que va fer. També comentar que a banda d'acompanyar-nos avui, el Miquel, conjuntament amb l'Andrés Santevi i el Pablo González, tenen un apartat a l'exposició, al format expositiu, una mica visualitzant a través de l'audiovisual quines han estat aquests efectes de la transformació. I bé, sense més, li passo la paraula. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui. Molt bé, doncs moltes gràcies, Bea, per la presentació. Moltes gràcies a la gent que ha vingut aquí, al Jaume i a la Montse per haver organitzat aquesta exposició tan interessant sobre violències a Barcelona i sobre les tecnologies de la violència. A mi em sap també molt greu que això havia de ser una taula rodona amb el Gerardo Ariza i la Lívia Moterle, companys del barri, de la facultat i de diferents lluites, i llavors ara estic jo aquí sol davant del perill. El que pensava presentar avui és una reflexió sobre la violència en relació a les transformacions urbanístiques que es van produir al Raval, sobre aquest territori on el que estem ara. I l'he titulat d'aquesta manera, que és Sang i merda, o Sangre i mierda, que va ser la manera com André Pierre de Mandiargues, un escriptor francès que va guanyar precisament el Premi Goncourt amb un llibre que es titulava El marge i del qual estava ambientat en aquest barri als anys 60. I ell parlava d'aquesta sang i merda de l'època franquista i que, per desgràcia, encara trobem, per dir-ho així, restes al Raval postfranquista, com diríem. Deixeu-me fer només uns quatre punts sobre la qüestió de la violència i després entrem en més detall més concret, historiogràfic i etnogràfic sobre la violència aplicada, en aquest cas, a aquesta zona del Raval, concretament on jo em vaig centrar. Perdoneu. Porto masses sessions avui, massa classes, i m'estic quedant sense veu. Doncs, com us deia, el treball etnogràfic es va realitzar, es va acotar un carrer concret, que era el carrer d'en Robador. I al final vaig acabar parlant de violència i era la cosa que volia fer des del principi, parlar de la violència, en aquest cas de la violència estructural, de la violència institucional, com li diem també. I al principi era relativament fàcil, perquè parlem en termes més aviat ideològics o polítics i diem bé la violència de l'ordre, la violència del sistema, però evidentment, com passa sempre, quan ens comencem a apropar a un objecte, en aquest cas un objecte tan làbil com és un carrer, com és un barri, i a més un barri tan peculiar com és el barri del Raval, l'antic barri xino, doncs encara es fa la cosa més complicada. Tot i així, jo crec que vaig aconseguir mostrar almenys les formes de violència que s'havien adoptat al barri del Raval. I així comença la tesi i el llibre que es va publicar el 2014 per Virus. Comença dient això, aquesta és una investigació sobre la violència. Com us dic, deixeu-me fer quatre punts, quatre notes perquè acabem d'entendre aquestes nocions de violència que seguidament us plantejaré. La primera no té un ordre així molt concret, però si utilitzem les quatre i formem una espècie de caleidoscopi, doncs podrem entendre aquests detalls que a continuació narraré. La primera és aquesta aproximació a la violència més de caràcter Foucaultià. Ja sabeu, Michel Foucault va treballar en diversos textos sobre la qüestió de la violència, concretament a Genealogia del racisme. Ell parla d'una aproximació molt interessant. Ell parla de l'aparició
d'una nova tecnologia del poder, en aquest cas és això, el biopoder o la biopolítica, que implementarà una tècnica més tradicional, si voleu, que era la tècnica disciplinar. El que era interessant d'això, i que jo també vaig veure allà, és que apareixia una forma de violència aplicada contra els altres en relació proporcional, en relació inversament proporcional al bé que s'havia de causar sobre nosaltres. És a dir, s'havia produït una escissió típicament moderna, Foucault la data a finals del segle XVIII, en el qual canvien aquests dispositius de violència i passen de ser, per dir, no és que s'abandonin les tecnologies disciplinars, sinó que s'implementen amb aquestes tecnologies lligades al biopoder. Bàsicament, en aquest sistema polític, centrat en el biopoder, en la gestió de la vida, en la regulació de la vida, en la normalització de la vida, el que es plantejava ell, com pot entrar la mort en un sistema que bàsicament el que està fent és impulsar cap a la vida, és a dir, impulsar, controlar, regular l'organització de la vida, la procreació, la reproducció. El que deia ell és que era el racisme el que permetia als estats introduir la mort en un moment de regulació extraordinari de la vida. Fixeu-vos, el canvi fonamental és passar de l'altre com a adversari a l'altre per dir-ho així, com a indesitjable, de l'altre com a enemic polític, com a enemic d'una nació, a l'altre com a una tara, com una deformació, com algo que fa que la raça, per dir-ho així, la raça preeminent en cert espai, doncs pugui ser preservada. Per tant, fixeu-vos que ja passem a un tipus de llenguatge més lligat, passem d'un llenguatge polític a un tipus de llenguatge més biològic o fins i tot higiènic o fins i tot lligat a la salubritat. I és en aquest sentit on jo vaig veure com en l'anomenat barri xino i el barri del Raval, totes les intervencions, per molt salvatges, per molt agressives, per molt destructives que poguessin ser, es consideraven, es llegien, es tractaven com a una cosa bona, com una cosa positiva, com una cosa que s'havia de fer pel bé del barri. Encara avui es parla en aquests termes. Aquesta dimensió era la que contemplava. Els moviments socials del barri estaven molt actius i van tenir la bona idea, o la mala fe, la veritat, d'utilitzar una càmera i anar a aquesta oficina antimobbing. I van anar a l'oficina antimobbing, està penjat per ahí el vídeo encara, al YouTube o al Vimeo, no ho sé, i llavors van fer el vídeo, van demanar ajuda perquè estaven patint assetjament per part dels propietaris, estaven tallant l'aigua, estaven no sé què, no sé quantos, i evidentment, vull dir, tal com està la situació de la ciutat, el que li deien a aquesta oficina antimobbing era que resignés, que el millor era sortir del pis, intentar acordar les millors condicions possibles, però que poca cosa es podia fer, tot i que estiguessin patint aquest tipus d'abusos. Evidentment tot això es va fer en pisos com el bloc sencers, com era el cas més conegut que va sortir per televisió, per la premsa, que era el número 29 del carrer d'en Robador. I aquest pis, aquest bloc sencer, es va vendre, com era tot de propietat vertical, es va vendre a Sophic Investment, que té la seva seu a Samoa, a la illa del Pacífic, com sabeu, i es venien com lliures d'arrendataris. De fet, això és una pràctica que encara es fa avui. Es venen com a lliures d'arrendataris i llavors el que fan és, per dir-ho així, t'oferten a un preu més baix, perquè siguis tu com a nou propietari el que t'encarreguis de fer fora a la gent que encara hi viu allà, que tenen uns lloguers més barats o uns lloguers d'aquest tipus. Llavors això, es venien tots aquests pisos i s'intentava fer fora la gent. Què és el que passava? Que va haver-hi gent, en aquest cas el Manel González, una persona, quasi un heroi del barri i el que hem d'agrair molta de la feina que queda aquí registrada en aquesta etnografia. El Manel González va ser un dels que va lluitar més per això, va estendre la lluita del carrer a més llocs de la ciutat, va sortir a la televisió i ell concretament explicava com a un dels seus companys, que tots coneixíem, que era el Jesús del Ciutat Vella. El Ciutat Vella era un petit bar que estava al carrer de Sant Rafael, que segurament hi hauríeu anat, feien concerts, era un lloc que obria fins a altes hores de la matinada i de vegades obria també al matí. En fi, era un lloc amb molta història i ell també va resistir. En aquell lloc li van fer tota aquesta sèrie
d'assetjaments, li van tallar la llum, li van ficar rates, li van fer tot el que podien fer, fins al punt que li van donar una pallissa, els matons. No sé si esteu al corrent també de que ara avui la FAP i associacions del Raval estan denunciant aquest col·lectiu, aquesta empresa o el que sigui, que es diuen Desocupando o Desocupa, que són una espècie de matons a sou, evidentment dels propietaris immobiliaris, per fer fora a cops de puny a la gent. Doncs bé, això ja es feia i es va fer amb molta gent dintre de l'Ajuntament que estava implicada. En aquest cas el Carles Martí, si en recordeu, va ser un efímer regidor de Ciutat Vella. Estem parlant de sang i merda, perquè ens situem. El regidor de Ciutat Vella, Carles Martí, que va substituir a una regidora que va tenir l'osadia d'entrar i posar en qüestió alguns hotels que s'estan construint, com el que s'està intentant tornar a construir ara mateix al Liceu, que es deia Itziar González. Itziar González va haver de dimitir, m'imagino que això us en recordareu, perquè l'amenaçaven de mort, perquè li van entrar a casa, perquè li van robar l'ordinador, en fi, tota una sèrie de qüestions la van fer dimitir. Aquest senyor, el Carles Martí, amb tanta solidaritat, doncs la va substituir. I per veure com estava embarrat en tot això que estem parlant, ell va ser el que va anar a acompanyar el Manel González a casa seva amb dos de les persones, per dir-ho així, que diu Manel González, anomenava los esbirros del Carles Martí. I un era el Torres Sanahuja, un dels especuladors immobiliaris més importants de Barcelona. I ell quan va sortir per la televisió, van pujar el Carles Martí, va pujar el Torres Sanahuja i el Carles Martí va desaparèixer. Jo us deixo aquí amb ells i a veure si us enteneu. I li van fer una mica el paripé, explicaven que tenia goteres, que no sé què, no sé quantos, i clar, el Manel González, com és així, doncs no es va callar i va dir, i què, jo també m'haig de preocupar per les pallisses, com les que li han provocat, li han fet al Jesús, i li van dir directament, Torres Sanahuja, recordo, li va dir directament que ell no s'havia de preocupar perquè ell sortia per la televisió. És a dir, el propi Manel González s'estremia pensant que no li van donar cap tipus de resposta, ni tan sols van ocultar que ells tenien alguna cosa a veure amb la pallissa, ho van comentar d'aquesta manera i evidentment es va sentir molt amenaçat. Per sort tot això va acabar no tan malament, només amb aquestes pèrdues de les condicions de l'habitatge, però es va quedar aquí. Perquè veiem un poquet més com va això, és important que tinguem present la història de menysteniment que s'ha produït sobre el Raval. El Raval, el plantejament que jo feia en aquest capítol historiogràfic era un plantejament lligat a les cultures de control sobre el Raval. És a dir, jo el que considerava que es podia treballar, abordar la història del Raval, que evidentment tenim molts bons llibres sobre això, però des d'una perspectiva lligada exclusivament a les cultures de control que s'havien aplicat. El primer que tenim és que, com sabeu, això està recollit en un llibre meravellós que us recomano, que es diu Un verano con 1000 julios y otras estaciones, del geògraf Pere López Sánchez, un geògraf d'aquí de la Universitat de Barcelona, i ell explica com després de la desfeta del 98, de vegades pensem que Catalunya no tenia a veure res amb la colonització o aquest tipus de coses, i evidentment a Catalunya li va afectar molt la desfeta de Cuba i de Filipines, i ell mateix parla com la burgesia, això ho exposa ell en aquest llibre meravellós, ell explica com la burgesia catalana proposa una redefinició de les bases del sistema social vigent, mobilitzant totes les institucions i tots els ressorts al seu abast. Es proposa una reforma de la morfologia urbana i s'intenta definir en conseqüència un model territorial acord amb els interessos econòmics i polítics de la burgesia. Què tenim aquí? Si ho podeu recordar, 1898, tenim el desenvolupament de l'Eixample i de la reforma interior, és a dir, un tallafocs enorme, que se li anomenarà Via Laietana, que hem vist segurament per aquí algunes fotografies, amb un dels primers inversors, que era evidentment una empresa immobiliària que es deia Colonial. En aquest sentit, fixeu-vos, l'urbanisme, en aquest urbanisme decimonònic, neix i es desenvolupa de la mà de la policia. En aquest moment, a mitjans del segle XIX, no es deia policia, es deien forces de xoc,
i apareixen a tota Europa com a formes com a reacció conservadora a les algarades que s'havien produït tant a ciutats com a totes les ciutats pràcticament d'Europa, a París, a Londres o a Barcelona, i apareixen de la mateixa mà, és a dir, unes forces de xoc armades per combatre els desordres que es podien produir a la ciutat. Això neix, com us dic, de la mà de l'urbanisme, d'aquest urbanisme decimonònic, que bàsicament té una funció molt clara en aquests primers anys, i és la de fer indefensable la ciutat per part dels seus habitants. Fixeu-vos que un lloc com la Via Laietana dificulta moltíssim l'erecció de barricades, la contestació a l'entrada en tropes de l'exèrcit i, per dir-ho així, un espai de refugi. La Via Laietana és un espai de moltíssima visibilitat, un espai d'exposar a la visibilitat, en aquest cas, a les classes populars o treballadores, que eren les que habitaven en aquella zona. Evidentment, aquestes són les dues funcions d'aquest primer urbanisme, que és la de permetre i facilitar la circulació del capital, la producció de plusvalues i, en aquest cas, el control de la població. Fixeu-vos, en aquest sentit, en aquest moment encara es parla d'aquesta població. Estem parlant, la tesi del Pere López Sánchez és que ell explica el que després serà la Setmana Tràgica a partir de la reforma interior. És a dir, aquesta destrucció d'aquest tempo i d'aquesta forma de viure típicament obrera i de resistència tindrà com a efectes la revolta que després es coneixerà com la Setmana Tràgica. En aquest moment, com estem parlant finals ja del 19, s'adverteix l'emergència d'un enemic intern, la indisciplina social i unes masses refractàries a l'ordre urbà, que semblen sempre disposades a la insurrecció, ens dirà Pere López Sánchez. La aspiración burguesa contempla apoderarse de la ciudad, anular e impedir un desorden allí donde proliferan talleres, fábricas o la calle, donde los proletarios ensayan unas críticas que muestran la vertiente territorializada del antagonismo. Fixeu-vos que encara en aquest moment es parla d'enemics i d'enemics interns molt clarament, és a dir, hi ha adversaris. Per tant, estem en una època, quan estava parlant de Foucault, en la que encara no s'ha imposat, per dir-ho així, no ha arribat aquí a Barcelona, a Catalunya, aquesta noció més de caràcter més biopolític. Tot això es fa, fixeu-vos, perquè moltes vegades això té un moment epifànic, si voleu, que és la desaparició dels cadafals, de los cadalsos, dels llocs on s'executaven els anomenats delinqüents, els criminals. Sabeu que tot això es comença a produir a principis del segle XIX i aquests cadafals, on s'executava la gent, els reus, en comptes de ser públics, com havien estat fins ara, es comencen a fer dintre de les muralles. Això respon a aquest marc que us estava proposant de la biopolítica. I no era només per això, és a dir, per regular aquesta vida i en aquest cas aquesta mort, sinó perquè acostumava a passar, i coses que no se'ns explica tampoc a les pel·lícules, alguna pel·lícula sí que en parla, i és que què passava? Que moltes vegades, fixeu-vos, el poder no era tan omnipotent. Teníem allà un botxí, oi, que a més sempre anava ben cobert, no? I teníem tota una població que probablement coneixia a la persona que anaven a executar i probablement podien estar en desacord amb la pena que li volien imposar a aquesta persona i regularment, de manera sovint, sobretot en aquesta època, el que acabava passant era que s'acabava aixecant la gent que estava veient aquesta execució i acabaven executant el botxí. Això acostumava a passar i això va provocar, segons Foucault i altres historiadors, que aquestes simpaties que provocaven de vegades el reu passessin a fer-se dintre del que és una presó. Un parell de coses més sobre aquesta primera època inicial. Fixeu-vos, com us he dit abans, es convoca aquesta guerra contra la disciplina ja a principis del segle XX per fer impossibles i impensables altres maneres de fer. En aquest sentit, no només en aquest primer moment de caràcter més predemocràtic, sinó ja amb l'arribada de la República, amb Lluís Companys, fixeu-vos, advocat de CNT i, en fi, un primer conseller d'Interior i després president de la República, ell contemplarà, fixeu-vos que ja es posa en marxa una llei que es va comparar molt sovint a la llei del civisme i és la llei de vagos y maleantes. De vegades erròniament hem associat la llei de vagos y maleantes amb el franquisme i de fet aquesta llei és una llei republicana, una llei d'esquerres
que la pensen des de Madrid però que s'aplica aquí sense cap tipus de pudor. La voluntat de Lluís Companys era garantir la pau social i evitar el poder de les masses a la ciutat. En aquest sentit, el mateix Lluís Companys, és una qüestió més o menys que ens pot contrariar o no, hauríem de reflexionar més a fons, però ell parlava del Raval, concretament d'aquesta part de Drassanes, del que ja s'anomenava barri xino, i deia, literalment, podeu creure'm, si pogués ho enderrocaria a canonades en relació al barri. Fixeu-vos que de manera, esperem que accidental, però això ho parlava ell a Josep Maria Sert, un dels arquitectes que estaven encarregats de l'elaboració del que s'anomenà després el Pla Macià o el Pla Nova Barcelona, que tenia una de les seves primeres espais d'incisió precisament en aquesta zona del Raval. Aquí no sé si hem vist, no tenim alguns diorames molt interessants, però el Raval, en aquest pla, això ho va fomentar un urbanista molt famós que es deia Le Corbusier. Le Corbusier va inspirar tot això, com ja sabeu, el moviment modern, però també tenia certes tendències, com ja veieu, higienistes i de desplaçament, i molt classistes, de segregar la població. I en aquest sentit, amb aquest pla macià, si veiéssiu aquest diorama, doncs veuríeu que pràcticament tota la zona de l'antic barri xino quedava pràcticament com una plana esborrada de tot el que hi havia de fàbriques, de garitos, d'espais de vida obrera i de vida al carrer. Per tant, fixeu-vos, el que estem parlant és que el barri, i estem ja a principis del segle XX, el barri sempre ha estat un barri tradicionalment reserva de classes laborioses i perilloses, antagonistes o agonistes, com dirà el Pere López. I és a partir, des de sempre, ja des de sempre, sabeu que una de les... Això tampoc es té sempre present, però un dels nuclis obrers més importants del sud d'Europa va ser el Raval. Això a vegades s'oblida, potser perquè va ser el primer, potser perquè el Raval sempre ha estat un lloc així com una mica maldit, però això van ser coses, per dir-ho així, imposades per la morfologia i per la geopolítica espanyola. Sabeu que en 1714, que ara van celebrar el 300è, doncs va significar per Barcelona dues qüestions importants pel disseny de la ciutat. La primera, la destrucció del barri de la Ribera, que estava bàsicament on està ara la Ciutadella, per construir un fortín, el que tenim encara ara i és on està el Parlament, i la imposició o la negació a construir més enllà d'uns 2 quilòmetres. És a dir, el que seria el Pla de Barcelona, no es podia construir, és a dir, no es podia fer el que es va fer després, el 1868, que era el Pla de l'Eixample. Això va tenir, fixeu-vos, una dificultat, que era si no podem construir en el Pla de l'Eixample, on fiquem aquestes fàbriques que comencem a tenir ja des de finals del segle XVIII. Totes aquestes fàbriques van anar a parar al Raval. Fixeu-vos, encara tenim les fàbriques més importants de l'Estat i, com dic, algunes de les més importants del sud d'Europa estaven aquí. La fàbrica de la Bona Plata, que estava al carrer Tallers, la fàbrica d'Erasme de Janer, on encara tenim la seu del centre social, del Raval. És a dir, eren fàbriques amb milers de treballadors i les teníem aquí. Evidentment, un lloc amb molts treballadors, un lloc amb molta conflictivitat social, on van aparèixer dos dels sindicats més importants de l'estat espanyol, com era la UGT i la CNT, el sindicat més important que hi ha hagut mai de caràcter anarcosindicalista. Evidentment, per això teníem totes les seus de totes les sectorials de CNT al mateix Raval. Evidentment, la Setmana Tràgica, evidentment, les revoltes de la Gemància, les revoltes característiques de Barcelona durant aquesta segona meitat del segle XIX i primer terç del segle XX tenen com a epicentre el Raval. És a dir, el Raval, igual que Gràcia, igual que Sant, és un lloc de barricades. Ja sabeu que Friedrich Engels anomenava Barcelona com la ciutat de les barricades. També sabeu que a Barcelona se li anomenava la ciutat de les bombes o la rosa de foc. Per tant, el que tenim és un ordre social, un ordre concret, un ordre obrer, un ordre de resistència, sobre el qual es vol, per dir-ho així, intervenir. Es vol fer un escombrat d'aquella població, considerat encara com un espai on hi ha l'enemic intern. Penseu que en aquell moment
estem parlant de finals del segle XVIII, les fàbriques hi són encara, després comença l'Eixample, les fàbriques comencen a marxar al Poble Sec, al Poble Nou, i aquestes fàbriques s'acaben convertint en què? Pues com ja deveu imaginar, en bordells, en sales de festa, en tugurios, en tavernes, i aquí llavors es mesclen aquest centre obrer, aquests anarquistes, amb el moment d'entreguerres amb espies, amb taürs, amb petits delinqüents, amb Jean Genet, que va escriure potser la millor novel·la urbana del segle XX, titulada El diari del lladre, el va escriure aquí, en el barri xino. Tot això ens explica un altre historiador molt interessant del Raval i de l'anarquisme a Barcelona, Chris Elham, ens explica que efectivament, contrari a la llegenda del barri xino i la representació de la zona com a extraterritorial i rebel, hi havia un ordre social, hi havia un ordre cultural, que era una pràctica de classe obrera, àspera, agressiva, assertiva. I evidentment va ser aquesta cultura antagonista la que va portar el terror al cor de les elits urbanes. El Chris Elham té també un compatriota nord-americà, en aquest cas anglòfon, que és Gary McDonough, que fa també un anàlisi semblant. El que passa és que ell diu que, fixeu-vos, l'arrogància d'aquestes, segons ell, Chris Elham té un llibre magnífic, també una etnografia molt interessant que es diu Les buenas famílies de Barcelona. I ell el que diu és que ni tan sols en aquest moment d'aquesta pràctica tan ruda, tan agressiva de gent com anarquistes o pistolers o delinqüents, aquestes classes, aquestes elits urbanes no tenien por al que podia passar en el Raval, sinó més aviat tenien una atracció i també tenien un espai fosc de producció de riquesa, com pràcticament encara avui. Un espai obscur on podien portar a terme les seves negocis obscurs, com ho estic dient. Fixeu-vos que tot això ha arribat fins ara. Curiosament, tot i que han canviat les institucions de caràcter sanitari, religiós o de tancament, de les que no he parlat molt perquè ja van ser al segle XVI, però aquí teníem les cases d'infants orfes, les cases de dones penedides, les presons hi eren aquí també, era un lloc al marge, com ens en diuen alguns autors. Tot i que això era així, fixeu-vos que aquests centres religiosos, com aquest on estem ara, s'han convertit en centres culturals. Pràcticament tots, la Casa de la Misericòrdia i la Caritat és el CCB, la Universitat de Barcelona, això era, com sabeu, el convent de Santa Mònica, altres convents són a la llibreria La Central, és a dir, tots els centres religiosos, la Biblioteca Nacional està a l'antic hospital de Santa Creu, tots aquests centres es van reconvertir en centres religiosos i tot es va, per dir-ho així, canviar la seva funció. Ja podíem dir que van canviar d'una funció redentora, un tipus de funció redentora, a una altra, redentora i de control, a una altra de caràcter més de redentor. Però el que no va canviar són els llocs on hi és la policia. És a dir, els centres, els quartells militars i policials de Nou de la Rambla, que tenim aquí a la Rambla concretament, i després l'altre que tenim més a tocar del Paral·lel, són els mateixos. Són exactament els mateixos, s'han evidentment transformat per dintre i rehabilitat o el que sigui, però continuen sent els mateixos. Sabeu que la Guàrdia Urbana té un passat molt obscur. La Guàrdia Urbana neix amb una figura molt tenebrosa que es deia el Tarrés i es coneixia com la Ronda del Tarrés. El Tarrés era un delinqüent, un criminal, que era una persona d'aquestes que parlàvem abans bastant peculiar, molt malànima, i que va ser precisament contractada per aquestes elits a finals del 18 per posar ordre a la ciutat. Fixeu-vos, del que parlaven al principi, en Walter Benjamin, era precisament un delinqüent, una persona tenebrosa com era el Tarrés, el que es va encarregar primer de la policia. Això us ho dic perquè us he explicat també la qüestió del Carles Martí, us he explicat la qüestió del Torres Sanaüja, però no us he explicat l'última de les qüestions que estava lligada al Meliciar González, que eren dos figures també bastant tètriques, que són Eliodoro Lozano i Joaquín Quílez, dos tècnics de llicències de l'Ajuntament de Barcelona, que els van descobrir que estaven ficats en una trama de prostitució i una trama de tracte de blanques,
a partir de descobrir, ja no sé si en recordareu, un cas molt notat que va ser el dels bordells Saratoga i Riviera a Castelldefels. Llavors, descobrint això, va aparèixer tota la resta de qüestions i vam descobrir que aquestes persones, aquests tècnics municipals, extorsionaven, i això ho podeu comprovar relativament amb molta facilitat si aneu als locals més o menys antics del Raval i pregunteu sobre com aconseguir les llicències. Moltes vegades aquests tècnics anaven als jocs i deien «Ei, la teva llicència, hosti, però si l'has de tenir tu». «Ah, no, doncs jo no la tinc i com no la tens, tal». Llavors extorsionaven demanant diners de més, per dir-ho així, de les llicències, o directament la Guàrdia Urbana de vegades trucava en aquests centres i demanava a un local d'una empresa, els deia «Ei, poseu anuncis de la vostra empresa en la nostra revista de la Guàrdia Urbana para los niños de los policías heridos o el que fos». I clar, aquestes persones deien «Home, però on està aquesta revista? Primer vull veure aquesta revista abans de saber tot això». No, tu posa 3.000 euros i ja està, ja no passa res, ja t'enviarem la revista quan la tinguem feta. Bueno, si no tinc la revista no està. Doncs si no poses aquests diners, igual la policia durant un temps no passa per allà. Fixeu-vos que estem parlant d'aquests anys, no estem parlant en aquest cas hem fet aquest salt, però perquè veieu que hi ha una continuïtat en aquest. Quan parlo d'aquest, o Chris Elham o Gary McDonough, parlant d'aquest espai fosc que era el Raval, és un espai fosc que per desgràcia no ho ha deixat de ser encara avui i toca fer molta feina. I hem vist, fixeu-vos, petit parèntesis d'actualitat, com amb aquest nou govern dels comuns i Barcelona en Comú no es pot tocar, en aquest cas, una institució tan dura, tan forta i tan fosca també, per desgràcia, com és la Guàrdia Urbana de Barcelona i concretament la que està per aquí a Ciutat Vella. Fixeu-vos, hem fet tot aquest dibuix d'espai fosc i d'espai també de contestació i d'espai que es vol eliminar, un espai que estava ple, com es parlava, de pobres, putes, anarquistes i maricons, però també es contemplava tota aquesta població, per dir-ho així, es feia un batiburrillo i es ficava tothom a dintre. És molt interessant i de fet molt emocionant sentir a un dels responsables, una de les persones més honestes que jo he conegut en aquest treball d'investigació, que era el responsable de Focivesa Martí Abella. Una persona, un funcionari, no funcionari, un treballador per a una empresa pública. Focivesa és una empresa mixta de capital públic-privat i que va ser l'encarregada de la, diríem, destrucció o reconstrucció, li diuen ells, de Ciutat Vella. Martí Abella, fixeu-vos que va arribar a parlar de que en aquest barri, ara m'he de tindre una mica més amb això, hi vivia molta gent molt normal. Aquell barri que es va destruir, estic parlant d'aquesta zona del sud, hi vivia molta gent normal. Ara us explicaré per què. El que tenim abans d'això és, després d'aquest pla macià, estic fent aquests salts però per situar-nos sempre en aquesta continuïtat de l'agressivitat contra el Raval. Quan es proposa durant la República aquest pla macià, tenim una reestructuració de tot el barri per donar a les classes populars de Barcelona un espai molt més higienitzat, un espai molt més salubre, oi? Què és el que acaba passant? Que arriben la Guerra Civil i arriba la Revolució Social a Barcelona i arriben les bombes del 36 i 38 com heu vist en aquestes fotos, amb bombardejos de l'aviació feixista italiana. Com us dic, això és greu, bombardejar zones, perquè hi havia el quartell de Drassanes, però van acabar destruint unes 50 edificis, van morir aproximadament 2.500 persones i van destruir, com podeu imaginar, molts habitatges i moltes llars. Van destruir tota aquesta zona, que és la que s'anomena l'Avinguda Drassanes, i van fer el primer forat al barri xino. Van destruir literalment el barri xino. Això hauríem de veure fins a quin punt hi havia aquesta intenció de destruir aquest barri o directament va ser accidental. El que no és accidental, aquestes morts us dic que es podien haver desviat la mirilla, per dir-ho així, en comptes de caure al quartell van caure a les cases de la gent, però el que dic que no és accidental és que aquestes zones, i ho torno a comparar un altre cop amb el forat de la Vergonya, la part de la Ribera, del Bor, van mantenir els
los escombros, les runes de les bombes. En el cas de Drassanes, pràcticament des de l'any 37 fins a l'any 62, pràcticament 25 anys. En el cas del Forat de la Vergonya hi havia edificis tocats per les bombes que van aguantar pràcticament fins als anys 90. I són runes i són destruccions que només s'han mantingut com una espècie de monument a l'insult contra la població subalterna i descapitalitzada fins a èpoques molt recents. Una cosa que no ha passat, evidentment, en cap altra part de Barcelona. No només això, sinó que el més dur de tot, com dic, no només que s'han interessat les runes i que la gent visqués entre rates. De fet, jo me'n recordo molt del Forat de la Vergonya, quan vivia allà, i com m'explicava una de les persones que va lluitar més, que ha lluitat més i que lluita encara més per mantenir aquell lloc estupendo que és el parc del Forat de la Vergonya, i em deia, quan havien de construir ja el poliesportiu i el pàrquing, i em deia que ja estava, que havia vist jugar els seus nens entre runes i entre rates, perquè, com us dic, són runes que s'aguantaven des de la Guerra Civil. Això no hi ha cap barri de Barcelona, i ja no us parlo dels barris alts, on s'hagi permès aquest tipus de que la gent visqui entre aquestes, per dir-ho així, les restes de les bombes. En el cas de Barcelona, encara, insisteixo, en el cas del Raval i el cas del barri Xino, encara és més agressiu, és més dur i és més insultant que en la història oficial del barri, i això ho teniu aquí a l'exposició, si anem a la pàgina web de l'Ajuntament, encara avui trobem, fixeu-vos, una fórmula molt dura, que diu, literalment, fixeu-vos, la demolició del barri Xino, diu, el Pla Macià, això està, insisteixo, encara avui, el Pla Macià donava solucions racionalistes i integrades als problemes del barri, però van ser les bombes de la Guerra Civil les que van fer els primers sanejaments urbanístics al sud del Raval. Clar, aquesta idea, si nosaltres ens posem en la pell de la gent que ha viscut allà o hem tingut un avi que ha viscut allà i que són capaços de considerar que un bombardeig és el mateix que un sanejament urbanístic, com a mínim fa basarda, oi? Ens sentim insultats. Jo, per la meva part, vaig posar-me en contacte amb la gent de l'Ajuntament, la gent que portava la web, em van dir que ho canviarien, això va ser a l'abril d'aquest any i encara avui no s'ha fet cap modificació i em sembla, doncs això, estem parlant del memorial democràtic, de la memòria, ressarcir la memòria dels perdedors i aquestes coses encara existeixen. Per tant, una altra forma d'expressió de la violència és aquesta lectura, aquest menyspreu, aquesta situació de segon ordre, que és com es contempla la història del Raval. Fixeu-vos ja, per anar acabant, les tres defuncions del barri Xino. El barri Xino se l'ha volgut matar. De fet, el títol de la tesi i del llibre és aquest, la defunció del barri Xino, doncs perquè era un element molt recurrent. El 1943, el Boletín de la Propietat Urbana parla ja d'aquesta defunció del barri Xino. Fixeu-vos, 1943, poc després de la caiguda de les bombes, poc després de la victòria del glorioso Ejército Nacional, diu, esta realización de obras y principalmente la apertura de la citada avenida, Avinguda Drassanes, antigua Avinguda García Morato, hará que desaparezca el por desgracia muy conocido barrio Chino, lugar donde la maldad y la porquería tenían su asiento y en el que la gente del hampa y del mal vivir tenían montados sus garitos, prostíbulos, tascas indecorosas y en cuyo barrio también se confabulaba lo más pernicioso de la sociedad para arremeter contra el orden, la tranquilidad, la paz y el trabajo de Barcelona. Aquesta és la primera, 1943, perquè veieu el to, ara mateix si llegim les columnes dels opinòmetres, dels opinadors oficials del règim, veurem coses amb un to diferent. Evidentment la literatura va progressant i va avançant, però per dir-ho així, el que supura de les lectures és bastant semblant. El 1962, Barcelona se transforma, ya es una gran ciudad moderna, ya es un pueblo limpio de determinadas morbideces ajenas a él. Lo que nos importa como barceloneses y lo que importa a los españoles es que ya no exista el barrio Chino y quede limpio y con brillo nuevo el distrito quinto. Las laberínticas callejas que constituían el barrio Chino ya no son más que recuerdo. Los tugurios y garitos ya no existen. Aquella hez humana que poblaba el barrio ha sido dispersada.
aquel ambiente desarraigada bohemia, a veces un tanto artificial y gregaria, casi siempre bordeando la ley que constituía el morboso atractivo del barrio chino, ha pasado también a mejor vida. Sí, se acabó para siempre el anémico pintoresquismo del barrio chino, porque donde estaba enclavado antaño el barrio chino, luce ahora el sol y crece la ciudad limpia de toda lacra social o arquitectònica. L'anyosa mole... És que em fa gràcia de la quantitat d'adjectius de menystenidors que fa servir en una sola frase. La añosa mole de las reales atarazanas ha dejado de ser el oscuro y degradado parapeto de Lampa para recuperar su categoría de hito histórico. Per últim, al 74, la Guia Secreta de Barcelona, Josep Maria Carandell, explica aquesta tercera defunció. Diu, seguint tota aquesta literatura clàssica, diu: para la satisfacción general de los prohombres de Barcelona, se ha liquidado ya por fin los bajos fondos de un lugar tan céntrico. Al 1974. Fixeu-vos que és interessant veure com tot això encara, com dic, encara ho podem parlar d'aquesta manera. I ara sí, per acabar, anem a parlar de la primera intervenció en el moment, per dir-ho així, la primera intervenció franquista van ser, o feixista directament, van ser les bombes, segons reconeix l'Ajuntament de Barcelona. La segona va ser la construcció de la rehabilitació d'aquesta zona a partir de l'any 62, amb moltes protestes, de fet, moltes protestes dels veïns, molts dels quals van passar a ser quadres després dels governs socialistes i comunistes de l'Ajuntament. I ja tenim a l'any 88 la primera intervenció contundent, que serà l'inici de la gran transformació o destrucció del Raval. I això es fa, fixeu-vos, l'any 88, que si us sona aquest moment, és 2 anys després que Barcelona sigui escollida com a ciutat olímpica. De manera molt peculiar i a la vegada inaugurant un protocol que serà comú en totes les intervencions d'aquestes, per dir-ho així, impopulars sobre els barris, s'inventa una espècie de batalla per el control de la droga. A l'any 88. Clar, fixeu, jo tot això us ho dic com a investigador. Jo sento a parlar a tothom, citava, que el moment d'inauguració d'aquestes obres, d'aquesta destrucció del Raval, comença en el 88 perquè hi ha una batalla campal, una espècie de lucha per la droga, com si estiguéssim parlant de les faveles de Brasil o de Medellín o de qualsevol lloc d'aquests que ens parlen tan malament, i resulta que, clar, jo no trobo quan comença aquesta lluita, quan comença aquesta batalla, i és que resulta que la primera notícia que es dona no és d'una batalla campal, sinó simplement que hi ha hagut una baralla entre, en aquest cas, una població que venia del carrer de la Cera. Sabeu que l'entrada d'heroïna als anys 80, en general de la droga, va ser molt forta en aquesta època, va morir moltíssima gent a Barcelona i a Rodalies, i una d'aquestes persones va morir aquí al Raval i era veí del carrer de la Cera i va venir, per dir-ho així, a veure qui havia estat, a veure i a passar comptes amb el camell que l'havia venut al seu germà la droga en mal estat. Aquesta lluita, aquesta baralla, va ser més o menys multitudinària a la zona de Sant Ramon i va acabar a la plaça del Rei, no, a la plaça Reial. Van acabar ja la lluita, la baralla, no va haver-hi ferits, no va haver-hi ferits greus, per dir-ho així, no va haver-hi detinguts i tot va acabar amb això. El següent dia ja comencem a tenir grans titulars. Batalla per el control de la droga en el barri xino. Bé, això no entro ja en més això, però es va fer la primera, aquí es crea Procibesa, hi ha tota una conxorxa entre els poders judicials i els poders executius, es crea el Consell de Seguretat de Ciutat Vella, el mateix Clos, que en aquest cas era regidor del districte, i Maragall, que en aquest moment era alcalde, conviden a fer aquesta reforma del Raval i conviden els empresaris que sortiran literalment molt beneficiats d'aquesta intervenció i posen en estat de seig al barri fins al punt que el mateix i controvertit president de l'Associació de Veïns del Raval, Pep Garcia, acaba dient que a ell mateix l'han aturat, que no cal entrar d'aquesta manera. Es tanquen bars i locals i pensions que, recordeu a més, s'inaugura la llei d'estrangeria l'any 1988, es tanquen bars i locals que allotgen a perillosos immigrants indocumentats i es posa en marxa l'enderrocament, en aquest cas del que s'anomenava la Illa Sant Ramon o Illa Negra,
que sabeu que està ara on està el poliesportiu i aquestes oficines de la Generalitat i alguns habitatges. En aquest cas van ser 2 manzanes, 26 edificis, 500-600 vivendes i 70 locals amb les seves respectives famílies. Com podeu imaginar, aquesta població, molta gent no la resituaven, alguna gent l'enviaven, per exemple, a Santa Coloma, a Manresa, o altra gent li donaven, als que aconseguien demostrar un vincle via un contracte, doncs la portaven, li donaven un pis de lloguer amb les seves condicions i com funcionen els pisos de lloguer protegit. En tota aquesta situació, com us dic, hi ha un programa de televisió on Martí Abella, després m'ho va dir a mi també personalment, ens diu d'aquesta manera tan honesta que ell, quan va anar a veure aquests pisos que després es destruirien, es va sorprendre molt. Va anar a la zona de Sant Ramon i, ostres, doncs resulta que al barri xino, diu literalment, vivia molta gent molt normal. Fixeu-vos que quan estem imbuïts d'un espai tan endemoniat, no som capaços de reconèixer que efectivament allà no només hi havia anarquistes, perillosos, prostitutes, violadors, delinqüents, assassins, criminals. Hi havia molta gent molt normal, hi havia molta gent molt treballadora. Tot i així, aquesta població, evidentment, ell diu, hi havia molta gent molt normal i en aquell moment es pensava que no hi havia res que justifiqués la seva rehabilitació. Es va destruir tota aquesta zona, es va expulsar a tota aquesta població. Això, evidentment, només seria el començament de la subsegüent destrucció de la zona, com veureu a la part primera de l'exposició, de la zona dels carrers Cadena i Sant Jeroni, que serà la construcció del Raval. Això al 2001, que és quan s'inaugura. Després tenim, fixeu-vos, la gent, en aquest cas Carme Gual, de Focibesa, era capaç de dir-me, fixeu-vos l'imaginari que compartien en aquest moment, ella em deia que si no s'hagués intervingut en aquell moment, a l'any 88, a finals mitjans dels anys 90, que si no s'hagués destruït Cadena Sant Jeroni, deia literalment, ahora estaríamos como en las favelas de Brasil, con los militares en la puerta. Tal vez no lo estaríamos tanto, pero es que tú no pasabas de la Rambla ni que te mataran. Sabías que aquí pasaban cosas y que era mejor no acercarse. Clar, imagineu-vos la manera de contemplar la població que vivia, com dic, en aquest barri, des de qualsevol visió de fora de la ciutat. Tenim la Rambla del Raval i després tenim, evidentment, la zona del Robador. 3 manzanes, 25 edificis, 450 vivendes, 93 locals comercials. Fins al punt, i fixeu-vos que amb tot això continuem parlant de violència, una persona que us sonarà, que es deia Rosa, del restaurant Casa Leopoldo, i amb això acabo, la Casa Leopoldo del carrer Sant Rafael, li va confessar al periodista Guillem Martínez, després de la destrucció enorme de Sant Jeroni, Cadena i tota la manzana o la illa de Robador. Deia la Rosa, aquí ha pasado como en Bosnia. Han desaparecido las personas que vivían aquí y en su lugar han aparecido nuevos inquilinos. ¿Qué ha pasado con los anteriores? ¿Dónde están? Fixeu-vos que aquesta situació és així, de veritat, perquè a partir del 2002 l'Ajuntament Procibesa va deixar de publicar les dades sobre el desplaçament forçat de tota aquesta població. Per tant, només tenim dades de caràcter qualitatiu. Jo sé, pel temps que m'he passat en aquell carrer, que tota la zona dels pisos nous no hi viu cap persona que vivia allà abans. Aquest reallotjament, de fet, el mateix a Procibesa, i això apareix escrit, no m'ho estic inventant, la intervenció en la zona de Robadors és la primera amb intenció de recuperació de plusvàlues. En aquest sentit es van vendre, es van fer 3 cooperatives per comissions, UGT i els veïns del Raval, i evidentment allà van anar a viure el que considerem classes mitges. No va anar a viure cap dels afectats i es va tirar endavant tota una zona nova que, com sabeu, és una zona turística, una zona cultural, una zona d'oci. El més trist de tot, i ara sí que us deixo ja amb això, és que la zona de l'hotel, la zona on està l'Hotel Barceló, la van batejar, igual com van batejar un carrer d'aquí prop, com carrer de Jean Genet, i que, per sort, gent encara, per dir-ho així, no sé com diríem, honesta o decent, com el Juan Luis Goitisolo, no va anar a inaugurar, va rebutjar la invitació de l'Ajuntament a inaugurar el carrer de Jean Genet. En el cas de la plaça
de l'hotel la van anomenar, com sabeu, Plaza Vázquez Montalbán. El més trist de tot és que Vázquez Montalbán, com sabeu, va treure el seu personatge tan famós, l'inspector Carballo, del Raval, perquè deia que en aquesta ciutat de Yuppies qui pot fer literatura, no? En aquesta ciutat de Yuppies de les Olimpiades. I ell va deixar dit, i permetem-me que ho llegeixi literalment, va deixar dit: a mí no me importa que sepulten mis cines, mis colegios, los puntos de referencia del país de mi infancia, bajo una propuesta de paraíso que se llama Rambla del Raval y todo lo que le cuelga, sino que la deconstrucción se lleve por delante toda la posible memoria de la ciudad mestiza y se practique a costa del vecindario más débil de la ciudad. Amb aquest treball, amb aquesta tesis, amb aquesta publicació i amb aquesta exposició hem intentat que aquesta memòria de la ciutat mestissa, de la ciutat obrera, de la ciutat que resisteix i de la violència invisible i sorda que s'ha aplicat sobre aquest barri, doncs quedi com a mínim, hi hagi un testimoni que ho reculli. Jo ho deixo aquí i obrim les preguntes. Sí. Perfecte. Una és al carrer Sant Jerónimo, Sí? un carrer que jo, quan era jove, havia anat a comprar hachís. Clar. Sí, sí. Ja no existeix, no? No, Sant Jeroni no. Sant Jerónimo i Cadena no. Ja no Vostè existeix, no no? viu a Barcelona ja. Qui? Vostè? Sí, sí, Ah, sí. sí, ja. Bueno, en principi ja no existe. Ja Bueno, no existe. però tampoc sóc massa d'aquí, Vale, però vale. soc d'aquí. Però Sant Jeroni ja ha d'aquí. desaparegut. On estava, més o menys? Pues Sant Jeroni seria la vorera, diria que la vorera esquerra, si estem mirant a muntanya, Sí. la vorera esquerra de la Rambla del Raval seria Sant Jeroni. Ah, vale. Per allà on hi ha lo del Juan Vendrés, o per allà aquella zona, Sí. on hi ha l'Àgora? On hi ha l'Àgora Juan Andrés, això ja és Aurora, Sí, però per dir-ho així, això és Riereta, sí. Vale. Riereta amb Aurora és l'Àgora Juan Andrés. La paral·lela cap a dintre, per dir-ho així, cap a l'hotel, Sí. que ara és Rambla del Raval, això era Sant Jeroni. Vale, perfecte. Mm. Ben situat. Una altra pregunta, que és la del Forat de la Vergonya. Tu has dit que hi havia hagut durant molt temps les runes, conseqüència de les bombes de la Guerra Civil, no? Per què aquesta? Quin era l'objectiu de mantenir aquestes runes i quina valoració crítica tu fas, no, d'això? O sigui, quin era l'interès del poder de mantenir aquestes runes, no? Clar, això és una de les preguntes que tenim. De fet, aquí al Raval, com us dic, vam estar 30 anys. Ho vam veure, també vam estar no sé, ja de fet fa 3 anys o així, per Sicília, per Siracusa, i encara ens explicaven que vam veure, de fet, barris completament, o sigui, encara, avui estem a l'any, això devia ser l'any 2013, amb les runes de les bombes de la Guerra Mundial. És a dir, no crec que tingui cap funció o cap explicació així més enllà d'un menyspreu, un menysteniment, un insult sobre les classes que viuen allà, les classes populars, les classes, per dir-ho així, les classes que sembla que no mereixen respecte. Penseu en això que us he dit abans de la guerra de races, si voleu, aquesta idea de que quan més fem, per dir-ho així, quan més fem mal a aquesta població, més preservem la raça bona, la raça que s'ha de reproduir. És una noció que pot comportar aquest tipus de polítiques. L'última pregunta és aquesta violència institucional, no sé com dir-ho, libidinal o silenciosa, com per exemple el balcó de l'Ajuntament de Barcelona, que posa Welcome refugiats, i realment la realitat és que no hi ha refugiats. I després un monument que hi ha a la Barceloneta, que he vist fa poc, que compta els morts a la Mediterrània. O sigui, aquesta espècie de propaganda dels comuns, o com se digui, jo crec que hi ha també és una violència institucionalitzada, és com un engany, una propaganda fictícia. Què opines d'això? I això on estaria emmarcat amb la biografia que tu has parlat, del Walter Benjamin o del Zizek, o si és simbòlica, si és Foucault, m'entens? Ja està. A mi m'interessa molt això, però ara mateix, després si volem en parlem, però ara mateix no sabria com valorar-ho. Em semblen com molt bones intencions, i sembla que estan fent coses aquest intent de tancament dels CIEs. Jo tampoc soc no soc fan dels comuns, però
però a la vegada veig que això, vull dir, no han corregit això de l'Ajuntament, no sé com ho consideraran, tenen tot aquell rotllo dels refugiats, ciutat va ser una ciutat refugi, sembla una mica insult, però a la vegada sembla que intenten acompanyar-ho d'accions. En aquest cas dels TIES, a mi em sembla, com a mínim dintre dels marcs del que poden fer, doncs alguna cosa que té... Evidentment sempre es podien fer més coses, no? Es podia declarar-se desobedient, no? A l'Ajuntament. Clar, això estaria fantàstic. Té una olor d'hipocresia, però per dir-ho així, no sé com dir-ho, ben intencionada, no sé. O ampliar l'ocupació de la llotja, que es va fer a Balada, o sigui, demanar que fos un lloc d'acollida, no? Ah, sí, lo que l'antiga borsa. Ah, sí. Sí, sí, perdó, sí. Sí. Això... que això fos un espai d'acollida dels refugiats. Sí, una ocupació que va durar 2 dies, els Mossos ho van desallotjar, part de la Generalitat, sí. Però vull dir, em sembla que l'Ajuntament no va fer massa cosa. Clar, jo crec que sempre es poden fer coses, però el que estem dient, posar en ordre la Guàrdia Urbana, això ens trauria molt mal de caps. I tenim una persona, que és l'Amadeu Recasens, que és una de les persones que jo crec que de les més pertinents per fer aquesta feina. No la pot fer. Clar, llavors, dintre del món dels possibles, que és en el que ells juguen, clar, no poden fer moltes coses. I llavors, en certa mesura, és una hipocresia que pot ser molt agressiva, molt violenta. Clar, els podríem exigir que tiressin endavant una ruptura, no? Una ruptura, per dir-ho així, i una desobediència, no? Que sentim molt a parlar de desobediència del Parlament en relació a de sedició i tot això als membres del Parlament, però no hi ha ni una reflexió mínima sobre aquest tipus de qüestions en relació als CIES, a la llei d'estrangeria, a la persecució dels manters. O sigui, hi havia moltes coses que sí que es podien fer, clar. Parlem, si vols. Què més? No voleu comentar coses? Digues. Un verano con 1000 julios y otras estaciones. De la reforma interior a la Setmana Tràgica. Si encara jo sé si van fer una reimpressió, potser van fer una reimpressió, em sembla que a Cal, em sembla. Si el tenen en algun lloc, ja saps, aquí a la central. Un llibre meravellós, sí. Alguna cosa més? No sé si ha quedat clar, si ha estat així com atropellat. A mi m'ha semblat molt interessant. Nosaltres som italians, jo porto aquí 10 anys, i vivim al carrer Sant Pau. Ah, mira. Llavors és tot molt proper i llunyà alhora. Uau, porteu un any i... Jo porto 10. Ah, 10. Molt bé. S'ha entès el català aquest, sí? Té semblances a l'italià. Doncs sí, jo crec que això que estàvem parlant, jo crec que hi ha coses, hi ha similituds també entre unes coses i l'altres. De fet, aquí, els primers treballs, per dir-ho així, per recuperar la memòria dels bombardejos, els van fer gent italiana. Ho sabeu, bueno, clar. Molt bé, doncs moltes gràcies. Sí. Ah, sí. Pues sí, ja ho podem deixar, sí. Pues jo encantat. El llibre, exacte, el llibre està editat per Virus, però és Creative Commons, es pot descarregar des de la web. No té les fotos i això, però la resta es pot llegir. I llavors és tot això. La intenció, ja us dic, era deixar un testimoni de tot això i una interpretació del que s'havia fet en termes que jo crec que no s'havien fet mai, i és amb aquestes metàfores que jo intentava fer servir i convocar-les de manera, crec que bastant pertinent, que eren metàfores lligades a la guerra i al colonialisme. La idea era contemplar el tractament que s'havia fet sobre el Raval a partir d'aquestes nocions de guerra i de colonització.
perquè s'apliquen, evidentment, a altres mons, però sembla que considerem que el que passa aquí al Raval és completament normal i són mals menors i no cal parlar-ho d'això, no? Que les respostes una mica que ens donen. Si fem una visió, evidentment, més de caràcter més científic, més sociològic, ens trobem que el mateix tipus de pràctiques, el mateix tipus de discursos que s'han aplicat a territoris envaïts, bombardejats o colonitzats, són les que s'han posat en pràctica en aquest territori, en el barri del Raval. Ah, sí? Ahà. Sí. Clar. Sí. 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 No, exacte. No, al revés. Les solucions finals, que sona malament això, però de vegades sembla que és el que s'emprava, coincidien aquests veïns nous, aquests que estan en aquesta zona de robadors, que són funcionaris de la UGT o professors d'institut o el que sigui, amb Mossos, perquè jo evidentment vaig parlar també amb Mossos d'Esquadra que estaven patrullant per ahí, i era curiós que les solucions per a aquell carrer, ara estava un altre cop en el Candelabro, com deia aquella, el barri, concretament el carrer d'en Robador. Fixeu-vos que les solucions eren endurir la llei d'immigració. I em perdoneu, és que es m'escapa el riure per no plorar o per no sortir corrent. No? Endurir la llei d'immigració, endurir el Codi Penal i, per últim, l'última tàctica, tirar avall tota la part dels números senars del carrer d'en Robador, que són els únics que es queden drets. S'han destruït una part que és de Sant Rafael a Sant Pau, i han fet tota aquella illa nova, però queda tota la resta que encara estan colonitzant. Ara mateix són els pisos turístics. De fet, fa poc, em sembla que aquest estiu vam passar amb la meva companya per davant, i era molt trist, perquè un dels llocs on jo vaig fer més etnografia, que era el bar Alegria, un bar que alterne, on les treballadores sexuals fan la seva transacció, és que és molt eloqüent, no? En què es va convertir? Què era ara? Deduïu. Encara més pervers. Això havia passat també, encara més retorçat. Una agència immobiliària. És molt fuerte, és que és molt fuerte. El bar Alegria està tancat, llavors i a més, imagineu-vos el que ens va passar. Jo crec que de vegades penso si això ho hem somiat o ha estat un malson o no sé què, però va ser així. Passem per davant, ens quedem mirant els pisos d'aquests, us he posat l'exemple del Manel González, he parlat del 29, va haver més resistència, passem per allà i ens quedem mirant el pis i surt com una hiena, però surt així del local, el treballador que hi havia allà, per cert, amb accent italià, no sé quanta relació tenia o no amb Itàlia, i digo, ¿en recordes? Digo, esto es una mina de oro. Digo, ¿cómo? Tot envoltat de prostitutes, de petits delinqüents, digo, ¿esto es una mina de oro? Dice, sí. A més, que curiós era el que s'anava dient de tant en tant.
Dice, todo esto se va a limpiar. Dice, y esta es la única calle en toda Barcelona que va a aumentar su precio en los próximos 5 años. I, bueno, vam quedar així i vam marxar. Però fixeu-vos, evidentment, el carrer on jo vaig fer el treball ja no existeix, ara és un altre carrer, hi ha altres tipus de pràctica, encara hi ha prostitutes. De fet, estem parlant d'una mica fosc, anem a acabar, si voleu, amb una cosa més optimista. Tot això que està passant, aquesta violència, sempre on hi ha violència, on hi ha dominació, hi ha resistència. I tenim coses meravelloses que estan passant, com per exemple com les prostitutes es van primer organitzar al voltant d'un grup que es van autonomenar prostitutes indignades, estan negociant una conversió en cooperativa, estan negociant amb l'Ajuntament que els cedeixin alguns espais per poder fer la seva feina de manera més digna possible, de manera higiènica, de manera protegida. Arreglada, exacte, com ja sabeu no hi ha cap regulació. Això d'una banda, aquestes manifestacions hermosíssimes de les prostitutes reclamant, fins fa no gaire, cada dimecres sortien a fer soroll amb les cassoles. I l'altra, evidentment, davant d'una desgràcia horrible, com és la mort del Juan Andrés Benítez, per dir-ho així, ha crescut una flor, que és l'Àgora Juan Andrés, un lloc que espero que el coneixeu, un lloc hermosíssim, un solar, una antiga fàbrica, casa fàbrica, convertit ara en un ateneu, en un centre de creació, en un centre d'art, en un centre de debat, de discussions. És a dir, davant de tota aquesta duresa, de tota aquesta agressivitat, tot aquest menyspreu, per dir-ho així, reflota la vida, es va colant per aquestes escletxes i jo crec que encara podem estar orgullosos de que existeixi el Raval, el Xino, com li vulguem dir, i que per sort nostra encara hi ha un espai de vida i de resistència tan espontani, tan natural i tan fora de les institucions com és l'Àgora Juan Andrés, l'Assemblea del Raval, les prostitutes indignades, l'editorial Ves en Veu. Són llocs molt interessants i molt vius i molt combatius i molt autogestionats i molt crítics i que hem de recolzar tot el que puguem. Sí. La política en construcción está muy bien. Ara, està molt bé i de manera, potser sense ell voler-ho, acaba retratant una situació molt interessant. Molt més, de fet, no ho he citat i ara em sap greu, però aquest llibre està molt inspirat en una de les millors pel·lícules sobre el Raval, sobre Barcelona, que s'han fet mai, que és De nens, de niños, de Joaquim Jordà. Una pel·lícula, una meravella, una pel·lícula sobre... Bueno, és que... L'última de les intervencions, fixeu-vos, la primera intervenció s'ha dit aquesta suposada batalla per el control de la droga. Ja, per dir-ho així, amb la carreria de les Olimpiades es fa la Rambla del Raval, però quan es vol fer els robadors, la zona dels robadors, hi van haver-hi protestes. Un altre cop, evidentment, hi ha una associació molt més vinculada a l'Ajuntament, que era l'Associació de Veïns del Raval, que estava a favor de la transformació, de la destrucció, però hi havia una que era la taula d'entitats del Raval que no volia. I van presentar un contenciós administratiu per la recalificació de que havia de ser una zona verda en zona d'equipaments. Que els equipaments per l'Ajuntament, segurament per tots els ajuntaments, també són els hotels. Llavors, en comptes de ser una zona verda que havia de ser la zona de robadors, acaba sent un hotel, de fet, per causa de la nostra universitat, de la Facultat de Raval de Geografia i Història. No entro més en detall. Però posen un contenciós administratiu, posen dos, de fet, per l'alçada i per la recalificació. El de l'alçada, això per un altre punt, el disseny de robadors era fet pel despatx Macai Boïgues, del que va ser arquitecte municipal de l'Ajuntament i que té ara el seu fill dirigint Barcelona Regional, una empresa público-privada encarregada també de l'urbanisme de Barcelona. És a dir, tot queda una mica en família. Doncs aquest despatx d'advocats va fer aquesta proposta d'hotel, se li contesta des de l'Ajuntament i, atenció, apareix un cas, que és del que parla la pel·lícula, un suposat cas d'una trama de xarxa de pederàstia internacional que tenia l'epicentre al casal d'infants del Raval. Bueno, mireu la pel·lícula.
la qüestió és que van ficar a tota a part de la junta directiva de la taula d'entitat del Raval a la presó. Els van separar dels fills. Penseu que l'acusació era molt greu. Era pederàstia i era prostitució d'infants, dels teus propis fills. Penseu que això va deixar completament tocada la resistència, per dir-ho així, que hi havia més o menys organitzada al Raval, i al final no es va demostrar res, no hi havia cap xarxa internacional, només no es va poder demostrar res, simplement que hi havia, això és un altre tema, també més o menys controvertit, el director del Casal d'Infants del Raval va reconèixer que es banyava amb alguns dels nens. Això va ser l'únic que es va demostrar. Aquest home encara, Xavier Tamarit encara està a la presó. Porta, em sembla que a prop de 15 anys a la presó, i encara li queden molt més, no ha sortit mai de la presó, i tota la resta de la gent, evidentment, van acabar fora. La pel·lícula, si la veieu, el que acaba demostrant és que tots els instruments més foscos de l'Estat, en aquest cas, es posen a treballar per acabar fent el que els interessos polítics i econòmics volen fer. En aquest cas és convertir, i aquesta era la intenció, i que no sé si per sort o per desgràcia, segons es miri, encara no han aconseguit, i és convertir la zona de Robador i la zona de Rambla del Raval en el nuevo Born. La intenció última era convertir el barri més pobre, encara avui un dels barris més pobres de Barcelona, ara bé, amb les mitjanes de preus de lloguer per sobre de la mitja, en un nuevo Borne, en un centro de producció de plusvalías para oligopolios. Per sort o per desgràcia encara no s'han aconseguit, encara no aconsegueixen gentrificar-lo i encara estan resistint. Però les conseqüències d'enfrontar-se contra aquests grans poders, estem parlant d'Itziar González, estem parlant d'estats de setge durant aquests 2 mesos del 88, estem parlant de que ens posin tota la maquinària judicial de l'Estat en contra nostra per un motiu, imagineu-vos, terrorífic, no sé què és pitjor, si matar algú o forçar un nen a prostituir-se, el nostre propi nen a prostituir-se, i tot això va passar en el cas de Raval i que està magníficament registrat en aquesta pel·lícula, que la podeu veure, està per internet, està per tot arreu i és una obra d'art, una meravella. Això afecta a diverses famílies, a socialistes, a convergents, al poder. Sí, en aquest cas això és una altra de les coses que haurien de treballar, perquè jo sé, això va ser bàsicament un feu socialista. Aquests 2 persones que he anat citant són afins més aviat a... Però la remodelació del Raval, sí. estava sota l'ègida de... Maragall. Maragall. Sí. Maragall, Hereu, Clos. O sigui, Maragall, Clos, Hereu, perdoneu. Sí, tot això estan sempre ells allà al capdavant. De fet, us explico això de Procibesa i Focibesa, són aquestes empreses público-privades. Clar, el capital privat no eren l'Associació de Comerciants del Raval. El capital privat era Movistar, Telefònica, Endesa, l'empresa dels pàrquings, empreses molt fortes, que evidentment no s'andan con xiquites en aquestes. El Buigues era un arquitecte socialista i que va fer la seva crítica més o menys a aquesta qüestió, però evidentment també em va treure profit tot això. No sé si algun dia li preguntéssim, ara estic dubtant, jo crec que ell surt a la pel·lícula, ara que estem parlant. Jo diria que ell surt a la pel·lícula del Joaquim Jordà, l'Oriol Buigues, diria. Ell va ser, un dels articles... Sí, no. No. Clar, és que interessant això, perquè estem parlant del bé, de fer el bé. El que estem dient és que hi ha molta brutícia, hi ha molt desordre, hi ha molta delinqüència, tot això s'ha d'ordenar, diran les ments ben pensants. Clar, el que passa és que, per dir-ho així, s'acaba arrasant amb tot i s'acaba ficant a tothom al mateix sac i confonent la part amb el tot i dient, aquí hem de dignificar aquest territori, ara el que no podem fer per dignificar el territori és fer fora la gent que ens lletja. Sí, clar. Exacte, el valor de canvi, exacte. Aquest és el valor de canvi fonamental. Clar, el mateix sobre el Raval, no calia tot això. També hi ha vídeos que parlen d'això, sobre la destrucció de Ciutat Vella, un altre vídeo que trobareu per ahí.
La destrucció de Ciutat Vella diu un arquitecte, en aquest cas a favor, per dir-ho així, en contra de la destrucció que estava fent, deia, és com si a un malalt doncs, que té una ferida a la cama, li talles la cama, li talles tota la cama. Home, espera't, no? Igual, clar, si aquest malalt igual és un general, el que estem parlant, sembla com aquestes variables de classe, de raça, de gènere, sempre creuen el pensament, l'acció, no? Llavors, clar, en comptes de fer una intervenció més fina, més delicada, amb més esforços, li talles la cama. En el cas del Raval, concretament, hi ha diversos treballs de fi d'arquitectura a l'Escola Politècnica de Catalunya, aquí a la Diagonal, que demostren que no calia destruir tot el que va destruir. Primer s'havien de, per exemple, us dic coses que ara me'n recordo així de memòria, sabeu que hi ha molta sobreconstrucció al Raval, molts interiors d'illa ocupats. Clar, tot això, aquí sí que es podia haver fet una intervenció de manera molt més precisa, molt més delicada, com s'hauria fet en altres barris de Barcelona que no estiguessin, com he dit abans, s'hagi produït tanta distància. El que estem fent és que, per dir-ho així, en català, clar i català, al Raval tot s'hi val. Contra el Raval es podia fer qualsevol cosa. Per què? Perquè estem parlant d'un barri que era el barri xino, un barri de resistència, d'anarquistes, de prostitutes, un barri on està el pitjor. Clar, el problema és que aquest pitjor de nosaltres, aquest pitjor som nosaltres també. És, per dir-ho així, el nostre costat més fosc. I per dir-ho així, la mala bava es multiplica. No? És com una qüestió que algun dia li farem un anàlisi de caràcter més psicoanalístic, perquè és molt psicoanalític. És molt interessant veure com precisament la gent, això ja ho sabeu, Vida privada de Joan de Segarra, ell té un dels capítols més impressionants sobre el Raval, sobre el barri xino dels anys 30. És a dir, com aquesta alta burgesia baixava al Raval a viure la gran nit, a viure la gran aventura, no? I com segurament aquesta mateixa gent era la que acabava escrivint tot això que us he llegit ara, aquesta rebava d'odi sobre el Raval, era segurament aquesta mateixa gent que havia estat en prostitutes, en travestis, que s'havia drogat, que s'havia punxat, i després tornava a aquesta època decimonònica i tornaven i estaven escrivint en realitat contra el seu costat fosc, el costat fosc, que també té el costat brillant, que és la vitalitat, la vida seca, la vida completament, doncs això, amb potència, una vida completament no doblegada a un ordre, doncs això, més reificat. La paradoxa és que els fills de la burgesia anaven a buscar l'heroïna al Raval. Sí. I que un parent del Maragall va morir de sobredosi. Exacte, el Pau Maragall, sí. De fet, el Joaquim Jordà va, després de fer la pel·lícula, però ja no la va fer ell, va morir pobre pel camí, però es diu Morir de dia. I el tema és aquest, l'heroïna, en aquest cas a la Barcelona dels anys 80. Però sí, hi ha aquesta dimensió fosca, que jo crec que és una projecció de la gent i del barri, de la ciutat. De fet, el llibre s'obre amb un poema que ara no podré... d'alguna manera ens identificava molt amb Jean Genet. Ah, molt bé, clar. Havíem d'anar a buscar la foscor allà on estava la foscor. Molt bé. Però a més era molt gris, no? Clar, exacte. Bueno, això el mateix, igual Goytisolo deia això precisament, que ell quan va arribar, quan estava a Barcelona aquests anys foscos del plom del franquisme, clar, contemplava el barri xino com un islote de llibertat, on no et deixaven ni parlar, no et deixaven parlar en català, no et deixaven fer res i de sobte et trobaves un islote de llibertat on la gent es disfressava de dona, es vestia de dona, feia de dona, feien l'amor pels carrers, consumien drogues, vivien, en resumint. I tot això, evidentment, crea molta voluntat de dominar-ho també i d'aplacar-ho. Evidentment, al costat de les voluntats de produir plusvàlues. Bueno. Sí, moltes gràcies, Miquel, per acompanyar-nos. Sempre és un plaer escoltar-te. Moltes gràcies a vosaltres per venir.